Hi havia una vegada, en un bosc immens, un petit avet que sospirava per ser més gran, créixer ben de pressa i abandonar el bosc. Quan arribaven els llenataires per tallar els arbres per Nadal, ell volia que l'escollissin el primer, però durant uns anys això no va ser així. Desitjava ser un arbre de Nadal dels que es posen a dintre de les cases i es decoren amb garlandes, boles i regals. I finalment arribà l'any en què l'escolliren a ell. Els cops de destral que rebia li feien mal, però ell se sentia orgullós d'haver estat escollit i suportava estoicament el dolor. El nostre avet va anar a parar a una sala d'estar i el posaren al costat d'una xemeneia. El guarniren amb tot el que van poder i el varen fer sentir el rei de la casa durant uns dies. Quan els nens i nenes d'aquella família ja havien recollit els regals de Nadal, s'oblidaren de l'avet i ell se sentia molt trist i sol i no parava de recordar els dies de la seva infància al bosc amb la fresca del vent i el so dels ocells que es posaven damunt de les seves branques. Passades les festes de Nadal, va anar a parar al foc com un tronc més de llenya. Una vida curta per a algú que desitjava la llibertat. I conte contat, ja s'ha acabat.